Avui hem pujat a Osona i la veritat és que no hem tingut en compte i no fa la calor de Barcelona. A més, aviat fa fresqueta. S'està molt bé per això, és allò que en diuen un fred sec. Bé, estem realment, veritablement, a Folgueroles, al poble de mossèn Cinto Verdaguer. I estem al Verdaguer. Heu notat la subtil diferència? El Verdaguer és el restaurant que ara fa un any va inaugurar la Núria Cortines. Hola, bona nit, Julià. Hola, bona nit. Estàs bé? Vam estar aquí el dia de la inauguració. Tu vas estar inaugurant aquest restaurant. Sí, i tornem al primer aniversari. Hombre, no podia ser d'una altra manera, no podíeu faltar, evidentment. Aquell dia, la Núria era com un nervi 100%. Sí. Avui la veig feliç com una daina. I permeteu-me que utilitzi aquesta paraula daina, perquè ja que estem al poble del Verdaguer, almenys farem un català acurat. Acurat. Daina. Et veig molt contenta. Sí, estic molt feliç. I tot i que t'he de dir que no ha estat un camí de roses, tot això. Perquè tu saps que... Bueno, aquí vas posar-hi molt amor. Molt. I els amors mai són camins de roses. És veritat, això. Però, a pesar de tot, et puc dir que ara mateix estic feliç, veig la llum ja, però ha estat un camí molt difícil, perquè tu saps que obrir un negoci en un moment com aquest, a Folgueroles, i tot el que hi ha en aquest moment ha estat molt difícil, però et puc dir que avui tenim una clientela fixa, tenim una clientela maca, que han entès la nostra proposta, i que estem molt entusiasmats perquè realment tenim ganes de fer moltes coses i estic segura que ens sentireu parlar d'aquest restaurant. A veure, la idea del restaurant, quan la vas tenir, ja vas imaginar una cosa així? Primer això era molt antic, era un restaurant ja. Això era molt antic, no, era molt cutre. Molt cutre? Molt cutre. Sí. I no m'ho imaginava que pogués quedar així, ni a la interiorista que ho va fer tampoc s'ho imaginava. Però jo crec que li van treure molt bon partit. Tu va fer l'equip d'idees. L'equip d'idees. Concretament la Mireia Torroella, que és la filla de la Lídia, i la veritat és que ho va fer amb molt carinyo i molt amor, i això ha quedat palès perquè la gent s'hi troba bé i no marxa mai. En local vol dir que jo plego molt car sempre. Això és un problema, ja a vegades. Comença a ser un problema. Exacte. Després dels sopars tindràs de posar allà un rellotge que tinc i cobrar tant l'horeta. Tinc les meves tècniques, tanco els llums, la música... Però bueno, normalment sóc de les que em quedo i deixo fer. I el que volem és que la gent sigui feliç. Tu ets l'últim a marxar, em sembla. I estàs bé. A veure, hi ha hagut un canvi a la cuina? No, bueno, clar, des del primer dia tu saps que la cuinera va tenir un problema el primer dia i vaig haver de canviar. O sigui que el segon dia d'obrir vam canviar el cuiner, però des d'aleshores és el Roman i francament estic encantada amb la seva cuina, amb ell, i hi ha una simbiosi entre ell i jo fantàstica perquè tots dos tenim el mateix criteri de cuina de proximitat, de cuina de quilòmetre zero, i bueno, ho tenim aquí a tocar. Els productes que doneu són de Folgueroles, els que no són d'Osona i els que no són catalans. El peix, evidentment, ens ve de la llotja. Però tot el que podem... La veritat és que si estessis aquí al migdia veuries que entra un amb carbassons, l'altre amb els ous. És molt divertit perquè, clar, tota la gent del poble ens ve oferir bolets, bueno, estem sortits de tot i ho aprofitem perquè si no ho féssim seria una... Seria una animalada. Seria una animalada, exactament. Molt bé, escolta, ja tornarem al segon aniversari. No, però espero que torneu abans. Molt bé, no tornarem abans. Moltes gràcies per venir. Sempre és un plaer estar amb tu. I ara, escolta, deixem fer una pregunteta al Roman. Què ha preparat per avui? Sí, podem entrar a la cuina, cap problema. Anem a la cuina. El Roman el trobem en plena feina, no sé si és el moment més adequat per entrevistar-lo. És el moment adequat? No hi ha cap inconvenient. No hi ha cap inconvenient. Aquesta és la nostra feina i gaudir-ho de la feina. En aquest instant. Sí, és el nostre moment clau del dia. Ah, clar, ja està sopant. Avui fa un any que hem obert i volem fer un sopar especial. I aquest sopar especial en què consisteix? De primer hem fet un carpaccio de peus de porc. Poden triar entre quatre possibilitats. Un carpaccio de peus de porc i ceps
amb una amanideta de rúcula i una vinagreta de mostassa. Postres, tenim unes illes flotant, que és un postre de cuina clàssica francesa. És un postre que ens fa moltíssima il·lusió, està fet amb crema anglesa, merenga, carmelo i ametlles torrades. També tenim una mousse de mascarpone i tofe amb garrapinyades i festucs, tenim mel i mató, i tenim flam de mató i tenim també brownie de xocolata. Molt bé, una cosa que volia preguntar. Tu portes a Roman un any i tu venies de Barcelona. Jo venia de Barcelona, exactament. Bé, aquest canvi que ha representat. Excel·lent, excel·lent. Jo estic super feliç treballant aquí. La vida és infinitament, per mi, més bona, més agradable i estic disfrutant molt de la cuina i de la gent d'aquí que s'han portat de meravella amb mi. La gent és encantadora aquí. La Núria et va dir, tu tira el restaurant endavant, fes-lo el millor possible i fes el que vulguis. Sí, aquesta és la gran sort que he tingut aquí, que m'ha deixat plena llibertat per treballar i he disfrutat com un enano, com un camell, com el que sigui. Estic disfrutant moltíssim, la veritat és aquesta. Tinc absoluta llibertat per treballar i això fa que tregui el millor de mi en cada moment. La nit, que havia començat amb una castanyada a les mateixes portes del restaurant Verdaguer, a 50 metres del Museu Verdaguer, va continuar amb un sopar, però esplèndid, i va acabar amb la música del grup biguetà de Rengles, que van fer música popular coneguda dels anys 60, 70 i 80, que sobretot les dones van disfrutar moltíssim.